Hola de nou! Anem a parlar de les relacions de proporcionalitat entre dues magnituds. La primera qüestió que se'ns planteja és què vol dir això de magnitud. Recordem, una magnitud, per exemple, és el pes. El volum és una altra magnitud, val? Litres. O un preu, una altra magnitud, val? Etcètera. I resulta que dues magnituds es poden relacionar de diferents maneres. A voltes, dues magnituds no tenen cap relació, val? Per exemple, el nombre de pèls del meu cabell i el meu sou no té cap relació, a què no? O igual sí. Bueno, de moment, pensem que no. Per exemple, jo vaig a una tenda, els litres d'un pot de suavitzant està relacionat amb els euros. Què vol dir? Que, per exemple, 2 litres de suavitzant costen 5 euros. Si 2 litres costen 5 euros, quan penseu que costaran 4 litres? Com que 4 litres és el doble, el preu d'aquest pot seran el doble de 5, 10 euros. Es veu? I quan això ocorreix, es diu que aquestes dues magnituds es relacionen de forma directament proporcional. És a dir, per exemple, al doble d'una magnitud li correspon el doble de l'altra. És a dir, un increment o, ara veurem també, una disminució d'una magnitud suposa un increment o una disminució proporcional en l'altra magnitud. Dic proporcional perquè al doble li correspon el doble, al triple li correspon el triple i a la meitat li correspon la meitat. Anem a fer l'exemple. Si jo ara dic si a 2 litres li correspon 5 euros, a la meitat de 2 litres quan li correspondrà? Pues a un litre li correspondrà un preu de 2,5. Per què 2,5? Perquè 2,5 és 5 partit 2. Perquè per passar d'ací a ací, el que he fet ha sigut dividir entre 2. Per tant, d'ací a ací també dividiré entre 2. Però és un raonament que fem de forma lògica. Si 2 litres valen 5 euros, un litre, que és la meitat, me valdrà la meitat. I això és perquè aquestes dues magnituds estan relacionades entre si de forma directament proporcional. I ara jo pregunto, i 3 litres? Si jo no haguera escrit aquesta línia, seria prou difícil trobar el preu de 3 litres de suavitzant. Però, com que sé que un litre he fet la deducció de que val 2,5, sabent que un litre són 2,5, 3 litres és prou fàcil ara. Perquè el que faig és, per a passar de 1 a 3 és multiplicar per 3. Per tant, el preu de 3 litres seran 2,5 per 3, que són 7,5. I així successivament. I quan val 0,5 litros? Com que 0,5 litros és la meitat d'un litro, el preu serà la meitat de 2,5. És a dir, 1,25. Bueno, jo crec que està clar. I me preguntareu, pots ficar algun exemple de dues magnituds que quan una augmenta i l'altra també augmenta, però l'augment no és proporcional? Sí, per exemple, jo tinc un diamant que pesa 10 grams i el seu preu suposem que són 100 euros. Què penseu? Quan jo tinga el doble de pes, el preu serà més gran? Sí, serà major, clar, serà major. Però serà el doble? No. Ja sabeu que els diamants, quan més grans, molt més cars. Per tant, així pot ser que en lloc de 100, vaig a exagerar, no ho sé, no tinc ni idea, podria ser que foren 1.000 euros. Per tant, l'augment no és proporcional. Jo he augmentat per una banda multiplicant per 2 i així he multiplicat per 10. Està clar. Això espera. Anem a veure ara el concepte d'inversament proporcional. Mireu, vaig a presentar un exemple. Jo tinc una habitació que vull pintar i resulta que 2 pintors me la pinten en 15 dies.
I ara jo us pregunto, va, i si tinc 4 pintors? Què passa? A veure, anem a raonar. 2 pintors, 15 dies. Si tinc 4 pintors, que és el doble de gent treballant, tardaran més o menys? Menys. Són menys gent treballant. I si són els mateixos pintors, sempre estem pensant que és un exercici teòric, val? Doncs, si així he incrementat per 2, val? He multiplicat per 2 el nombre de pintors, el que he fet amb el nombre de dies, el que passarà és que els costarà la meitat de temps, val? És a dir, 7,5 dies. En 7 jornades i mitja faran la feina. Val? O sigui, que en aquest cas, quina és la diferència? És que quan una magnitud augmenta, l'altra disminueix. De forma proporcional, és a dir, si en una tinc el doble, en l'altra tindré la meitat. Si en la primera magnitud tinguera, per exemple, la meitat, és a dir, només un pintor, a aquest pintor li costarà ara el doble, val? 30 dies. És a dir, multiplique per 2. Val? Perquè és inversament proporcional. I, de la mateixa manera, si jo vull saber, per exemple, quant de temps es costa a 3 pintors, si jo no haguera fet la primera línia seria molt difícil. Val? Perquè si jo dic 2 pintors es costa 15 dies, 3 pintors és un poquet difícil. Però, sabent que un pintor són 30 dies, els 3 pintors es costarà que, si he multiplicat per 3, val? Ara, 3 pintors es costarà la tercera part que a un pintor. És a dir, 30 dividit entre 3, que són 10 dies. Molt bé. Doncs, si hi ha alguna cosa no s'ha entès, pareu el vídeo, torneu a ficar i li doneu unes voltes. Però el concepte està ben clar. Quan un augmenta i l'altra magnitud també augmenta de forma proporcional, són directament proporcionals. Quan ocorreix el contrari, és a dir, una magnitud, per exemple, augmenta i l'altra disminueix, llavors és exactament el contrari. Per tant, en aquest cas, és que m'he quedat així un poc pensant, perquè què passaria si només vos dona esta dada? 4 pintors. Bueno, ja ho he explicat. Si tinc... Sí, val. Lapsus. Molt bé, jo crec que està tot clar. Val? Inversament proporcional. Quan una magnitud augmenta, l'altra disminueix de forma proporcional. O, també podria dir, quan una magnitud disminueix, l'altra augmenta de forma proporcional. És a dir, fan el contrari. Està clar? O sigui, si d'una tinc el doble, de l'altra tinc la meitat. O, si d'esta tinc la meitat, d'esta tinc el doble. I quan parle de... I si tinc el triple d'una, tinc la tercera part de l'altra. Vale. Espero que estigui clar. Si teniu algun dubte, me feu algun comentari. Moltes gràcies. Adeu!